Originario de Persia, que ofrece mirra al niño Dios. También les presentamos a Gaspar, que viene de la India y ofrece incienso a nuestro Señor. Y por último, a Baltasar, que viene de Arabia Saudita y ofrece el oro de esas tierras lejanas. A cada uno de ellos les ofrecemos un fuerte aplauso. Ya pasaron por algunas casitas a dejar su regalo. Quienes no, pues estarán en la plaza esperándoles también el regalo. Nosotros también nos portamos bien, ¿eh? Así que también lo vamos a esperar. Agradecemos pues este momento de encuentro y de adoración. Ellos pasarán a hacer la ofrenda al niño Dios. Después seguirán su trayecto hacia la plaza donde estarán esperando ansiosamente los niños de esta comunidad de Petra. Muchas gracias. Bienvenidos a esta su casa.
Aquest rei maig han duit tres pàgines que són de l'home guapo que hi havia a la banda d'Orient. Totes ben guapes, totes tres. Ara vos vull dir unes paraules. Primer de tot, bon vespre i benvolguts a tots. Ens tornem a reunir aquí un any més amb aquell probablement és el dia més feliç d'aquests atlats per tots nosaltres. És un goig mirar les cares d'aquests nins i nines que desprenen alegria, il·lusió, nervis i sobretot molta d'innocència. I és que avui és el seu dia, és el dia en què els reis, després de travessar rius, deserts i mars, per fi arriben al nostre poble a repartir els regals que t'han demanat. Respectar la família, creure en el que diuen els pares i mares, fer els deures, acabar-se tot el menjar, ser educats i no dir mentides. Això són algunes de les coses que durant tot l'any els pagès vigilen d'amagat perquè ho facin bé. Tots sabem que si no ho feim, mos duran carbó. Però no només són els petits els qui s'han de portar bé. També nosaltres hem de donar els grans, hem de donar un exemple. Tenim l'obligació de fer les coses correctament perquè hem de donar exemple a aquests que mos venen a darrere. Petits gestos com tirar les coses al fens i no en terra, recollir el excrement dels cans quan arriben a passejar, ser amables amb la gent, respectar tothom i sobretot respectar la natura. Si tot plegats ho feim bé, vos asseguro que els reis l'any que ve tornaran i mos duran bastant més regalos que enguany. Estimats reis d'Orient, siau benvinguts a aquest poble de Petra, el nostre poble estimat
que cada any espera la vostra arribada amb un entusiasme i alegria. Vosaltres, majestats, que vareu adorar i d'avui present el Messies nat a Betlem, des de fa més de 2.000 anys, segur que amb aquesta noble feina de repartir il·lusió i regals a tots els infants del món. Poble de Petra, gaudeu d'aquest acte màgic i que la cara d'aquests infants mos recordi una vegada més el que realment val la pena amb aquesta vida, que és aquesta mirada neta d'aquests nens i plena d'innocència. Melcion, Gaspar i Baltasar, és un honor pel patrès la vostra presència en aquest poble. En nom de l'Ajuntament de Petra i sobretot en nom dels pares de tots aquests infants, moltes de gràcies per fer feliços els nostres petits i que per molts d'anys pugueu tornar a fer aquest viatge tan enfora de l'Orient per visitar-nos un any més. Moltes de gràcies i molts d'anys. Sí, que vos volia dir que així mateix heu conegut que han fet un pas de millora en ses carrosses i amb això. Això és, hem d'agrair a un grup de gent desinteressada que mos ha ajudat, sobretot a Maria Bernassa. Ana Maria Bernassa Font, per la seva entrega i professionalitat. Unes bones mans belletes. Majestats, a les seves ordres. Benvolgudes petreres i petrers. Un any més hem arribat a Petra. Després d'un llarg viatge, amb molta calor i molta boira. Durant tot l'any hem mirat si fèieu bonda o no. I ens hem alegrat molt quan algú de vosaltres defensava els més dèbils enfront d'una paraula tan lletja com els fets que comporta, que ara li diuen bullying. Procuraré fer el discurs breu, perquè tot i que aquí hem arribat amb aquestes majestuoses carrosses, hem deixat els camells en doble fila. I només faltaria que ens multassin des de tràfic i des de benestar animal. Ja heu vist que hem llogat els quintos de Petra per ajudar-nos amb el carbó. No passeu pena, no és per vosaltres, però no el podíem deixar en mans dels fills de Putin, que s'ho mereixen per una guerra, com totes, injusta. Ens agradaria duró a la gent del nord perquè no tinguessin tant de fred i els fugissin les ganes de comprar tantes coses per aquí. Però anem a xerrar de coses alegres. Tant en Baltasar, en Gaspar i a mi ens fa molta il·lusió tornar a baixar pel carrer Major de Petra i veure la cara de felicitat de les personetes petites, els que ens diuen que han de ser inclusius. I ja no som massa vell per dir nines, nins i nines. Suposo que m'ho perdonareu. I veure alguns infants pujats a les espatlles dels seus familiars amb els nervis probablement de ser el primer cop que ens veuen tan de prop, ens ha fet adreçar fins i tot els pèls de sa barba. Ara arriba el que tots estàveu esperant, que són els regals. No vos preocupeu, si no enduim ara el vostre, si no deim ara el vostre nom, perquè en acabar aquí, quan dormigueu, si heu pensat a donar una forta abraçada a totes les persones que estimeu, vos deixarem algun present. Així que, molts anys i bones festes. I hem vingut a ajudar en els Reis a entregar regals. Heu fet bon de tots i totes. No ho sé, ja hi ha molt de carbó. Començam. Quan sentiu el vostre nom pujareu. Vale.
xilla. El tantell. Paso doble, a ver cómo te portas con este nuevo torito de mi hora.